i al final de tot la meva família, doncs no. Sí, és maco. I després no hi ha terceres persones, que és el teu retorn al fascinant món del relat, que després parlarem si ens dona temps del relat i Catalunya i perquè hi ha tants bons conquistes a Catalunya on trobem una tradició recent i una tradició, si anem uns anys enrere, que en canvi en castellà no hi ha aquesta tradició, no hi ha tants punts de referència. Però d'això ja parlarem després. M'he oblidat de dir que diu que va fer de tigre per una cadena de bricolars. El tigre, Espero que sí. T'ho pot corroborar l'amo de la cadena dels tigres, que és el Miquel Planes, que és un que cantava per TV3. Aquell senyor, d'aquest programa de la 33, ell era el jefe de la cadena dels tigres. Molt bé. I també va fer de Papà Noel al Corte Inglés, que no sé qui ho podria corroborar, però en fi, això està aquí. Passat negre i llavors una cosa que jo a més et volia saludar amb un topi, perquè va estar un any a Turquia viatjant. És que vaig ser hippie, és una època que... Teixicura diríem, no? Teixicura diríem és per donar gràcies, sí. Per saludar és per dir, com entrar i usar les mahaladik. Llavors, per turquès és gule-gule. I saps què vaig aprendre jo? Perquè era molt necessari perquè viatjava per l'interior i llavors era molt difícil demanar, a veure si saps, si ho pides. Veies xarap? No ho sé. I no blanco. Jo em sé cervesa, una altra cervesa, formatge, menjar. S'hauria de fer un estudi de en quants idiomes tu saps dir una altra cervesa, sisplau. Bueno, a veure, va estar un any a Turquia, va aprendre les llengües, no? Bueno, 4 coses per dir. Però, llavors, fa bastant temps, a mi em va impressionar molt que l'Empar va fer un reportatge d'investigació. Aquí el periodisme d'investigació no es fa. I jo crec que el que tu vas fer és periodisme d'investigació, es va disfressar de turca. Això ja no és com el del tigre i el de Pare Noel, això és... Però el del tigre m'ha agradat, això. Però d'això n'hem de parlar, si voleu n'hem de parlar molt, perquè els límits d'aquest periodisme és molt complicat, aquest periodisme on tu adoptes una altra personalitat i fins a quin punt és legítim no informar. I aquesta és la qüestió principal. Ara obro un petit parèntesi, però si parlem de coses, com que la literatura i el periodisme, jo diria que la frontera no hauria d'existir, com fan els americans, el periodisme ha de ser literari, doncs seria absurd considerar el periodisme menys literari que la literatura. Per tant, per això en parlo. Ara, aquest tipus de periodisme ve de, se'n diu periodisme gonzo, perquè, ja ho sabeu, suposo, jo us ho dic, vaig dient, si una cosa que jo dic la teniu molt clara, digueu-m'ho, perquè mai sé. Es diu periodisme gonzo perquè diguéssim que el periodista que va com inventar involuntàriament el gènere va ser un gran escriptor, es deia Hunter Thompson, que va morir fa molt poc, i es diu periodisme gonzo perquè ell anava a fer el seu llibre mític és Poi Fàstic a Las Vegas, del qual s'ha fet una pel·lícula que jo no considero massa bona, però en canvi el llibre és espectacular. I és la història d'un reportatge que no es va fer. Ell va fer un reportatge, però explica en primera persona com ell i el seu advocat, que es diu Gonzo, i d'aquí el nom, es gasten tots els diners de les dietes en drogues i alcohol i no arriben mai en aquesta carrera esportiva que s'ha fet. I en primera persona t'explica el que els va passant i és per això que es diu periodisme gonzo. I després hi ha un periodista turc que es diu Günter Wallraff, que us deu sonar el seu llibre Cap de Turc. És un llibre molt famós, alemany, que es fa passar per turc a Alemanya durant un any. Llavors, ara n'acaba de treure un de llibre, el Günter Wallraff, que si veieu la fotografia fa riure. Aneu a la llibreria i mireu-lo, perquè ell era més enllà i ara s'ha disfressat com de negre, però sembla un rei mago pintat, i mireu la foto, i això, la pel·lícula. I llavors la cosa és aquesta, és a dir, tu no has de dir
figura que ets el periodista, perquè si no ja l'estàs fent de la feina. Ell, per exemple, el Günther Wallraff ho té molt estructurat el que ha de dir. No, és a dir, per què em poso jo una màscara i no fa el reportatge un turc de veritat? Perquè posant-me jo una màscara faig caure altres màscares, diu ell. No està mal pensat, la visió de fora, la visió perifèrica és molt rica a l'hora d'escriure, però tu has d'informar, llavors tu has de ser com això, no? Jo no puc anar a casa teva a fer un reportatge perquè llavors estic fent amb tu, t'estic fent una guarrada i no pot ser. Llavors aquesta és la qüestió d'aquest tipus de periodisme i aquest és el problema, és a dir, aquest periodisme dut a l'extrem ridícul és això, Samantha Villar, 21 dies, que és un programa que fa riure, és això, 21 dies de prostituta, no, prostituta no va fer, 21 dies fumant porros, però jo pensava, després pots fer, després de 21 dies fumant porros pots fer 21 dies a la cua, però punxant-me ja, bastant més gran, llavors a la cua de la metadona, ja prostituïm-me per pagar-me la cosa i llavors ja 21 anys a la presó, acabant. És un tipus de periodisme que no sé si té molt sentit ara. En aquella època ho entenia potser una mica més, no ho sé. En tot cas, clar, la forma és el tot, com ho escriguis, és el tot. Clar, però sempre també està la qüestió dels límits. En aquella època tenia sentit, a mi em va semblar un gran reportatge. En aquella època tenia sentit, sí. Clar, has obrit una porta que portada a l'extrem és... I llavors és això, tu has d'anar informant, tu has d'anar dient, miri, perdoni, però estic fent això, miri, perdoni, però quan ho dius és que és molt complicat. Jo ara no em pobria en cor de fer això. És complicat, en canvi és interessantíssim, perquè, per exemple, ja... Calma, tu a mi fota'm un cop, perquè si no... No, però si no... La cosa és que aquesta l'excita a parlar. Em vaig ser un altre d'aquests, que aquest ja era com només provar què s'assessor, aquest va ser pel París també, que era anar amb cadira de rodes. Llavors, és més senzill èticament, perquè tu vas amb una persona que va amb cadira de rodes i t'explica les coses, i si no tens imaginació i ho fas tu, llavors, que és el meu cas, jo per exemple no soc capaç d'inventar-m'ho, ho haig d'anar a veure, si no pateixo molt. Llavors, ho proves i llavors, ostres, vas veient, i llavors allò et dona més que mil hores d'observació. Per exemple, una idea tontíssima d'això de la cadira de rodes. No sé si teniu algun amic, parent, que vagi en cadira de rodes, segur que coneixeu algú. Doncs una cosa tan idiota com que tu vas en cadira de rodes pel carrer i si hi ha un xiclet, aquell xiclet t'acaba la mà. És una cosa que fins que no puges a la cadira no la veus. Mira quina idiotesa. He dit xiclet, però per no ser gore. Doncs, ostres, aquesta cosa tan senzilla, no? De dir, ostres, ho provo, d'acord, Aquesta és la qüestió. Bueno, a veure, no es pot parlar de tu, justament jo el que anava a dir és que anava a parlar dels nous periodistes, és a dir, de Hunter Thompson, de Sharp, de tots aquests, és a dir, el nou periodisme inventa d'alguna manera o desbloqueja el jo periodístic, que fins llavors parlaven d'objectivitat i l'objectivitat era allò, el gran manament del periodista. Llavors arriben aquests i diuen, ostres, l'objectivitat no existeix, perquè és mentida, sempre hi ha una subjectivitat i és millor, és menys impostura mostrar-te com a jo periodístic, és a dir, jo que soc tal i tal i que opino tal i que tinc aquesta visió del món. Llavors, en la teva obra jo crec que hi ha dos tipus, bueno, hi ha molts tipus d'escriptors, però podríem dividir a grans trets entre els fabuladors, que són els de la Torre de Marfil, que escriuen sobre el seu cap, i els cronistes. Tu ets cronista. Això és molt interessant, la qüestió de la crònica. Ets cronista, però ets cronista sempre. O sigui, ets cronista quan fas articles periodístics, però ets cronista quan escrius contes. I jo els teus contes sempre estan molt connectats amb cròniques. O de vegades ja t'he llegit articles que després llegeixo un conte que toca d'una altra manera, literàriament, per descomptat, però els temes d'inspiració són els mateixos. El que et nodreix, els contes i els articles, està molt a prop, no? Llavors, per mi hi ha una pregunta interessant, una curiositat meva, com el tema ve i et diu soc article o soc conte, o soc els dos, o torna... Això és
Que parlar d'això és interessant, però potser per nosaltres no ho està. Aviam, el que ella deia del joc periodista. És evident que si ara algú de vosaltres estudia periodisme o llegeix llibres de periodisme, t'explicaran una cosa que és molt lògic que t'expliquin, que és la de la piràmide invertida. Que vol dir que quan tu estàs explicant fent tele o fent qualsevol informació per un mitjà, doncs començaràs pel general i acabaràs pel particular. És molt lògic si, per exemple, estem explicant una informació electoral, quanta gent hi havia, qui ha parlat, què ha dit, i al final això és molt normal, o si estem explicant aquesta sessió d'avui i hem de fer un article. Una altra cosa és la crònica. La crònica pot ser perfectament una piràmide no invertida. Tu pots començar per aquest tab, si tu vols, i aquest tab pot donar les claus de tota la història. Jo puc explicar, no cal que expliqui quanta gent hi havia. La qüestió és que la crònica és un gènere apassionant perquè tot allò que expliques i tot allò que no expliques compta. Diguéssim que estàs fent, hagués hagut de portar papers, estàs fent una metàfora continuada. Si jo estic dient, per exemple, no vull dir papers com amb exemples, per exemple, aquests dies s'han fet cròniques electorals, les seus electorals, s'ha explicat, els diaris normalment fan això, envien el periodista seriós a explicar i el plomilla, que aquests som nosaltres, a fer com les impressions. Els articles de color. Sí, amb una foteta, el títol pot ser més divertit, no ens hem de passar amb això, perquè els titulars aquests, ja, després en parlem si voleu, dels grans titulars, aquests titulars, periodista com a poetes. De vegades hi ha un dia que te'l fas a sobre, el titular aquest, hi ha un dia que no el pots evitar. Nosaltres sempre triem molt de titulars d'aquests, de menudo tamudo. Molt grans, els diaris esportius són els reis, són els reis, sempre quan hi ha un Liverpool o el que sigui, que no xalanet el dia, però hi ha vegades que dius, ai aquests, i sempre penso que un dia podrem fer, s'han de donar moltes conjuncions perquè puguem fer aquest titular. Hauria de passar alguna cosa a Praga relacionada amb la llum, i llavors podríem posar a Praga i vámonos, però és molt difícil, però algun dia passarà aquest titular. Doncs la qüestió dels plomilles, això, tu vas a mi per exemple aquestes eleccions m'ha tocat anar al PSC. Llavors, expliquis el que expliquis, allò és simbòlic. És a dir, si hi ha un detergent que es diu Flota, i veig un detergent que es diu Flota allà, si tu poses, hi ha un detergent de la marca Flota, tothom dirà, està molt bé, és molt divertit. Tot el que diguis és molt divertit, molt divertit. I llavors tens la possibilitat d'una cosa que és molt maca, que és captar llenguatge, que a mi els diàlegs m'encanten. Llavors, si tu sents un senyor que diu, per exemple, estava allà al PSC escoltant, i hi havia dos homes que anaven dient és que el catering de la Pacta sí que era bo, cony, aquest sí que és bo. Ja està, i amb aquests dos senyors explicant, expliques més que mil coses. Hi ha grans periodistes o grans escriptors de periodisme com el famós Kapuscinski, Ryszard Kapuscinski, que també és d'una altra època, vull dir que per exemple Kapuscinski té detalls brutals, però brutals que expliquen, després us en dic algun si voleu, que preciosos als seus llibres, però Kapuscinski ara s'aniria corrents, perquè ell deia has d'arribar al lloc abans que els altres i marxar després. Perdona, ara sempre n'hi ha un. Ara en el món aquest del periodisme groc i del corazón i tot això, no té cap sentit, no? Quan veus aquelles pel·lícules que hi ha 4 periodistes amb el gorro i dius, ostres, tu, com han canviat les coses, no? Vale, doncs, tot això venia per la crònica. I el que tu deies de crònica i la frontera entre un conte, una crònica... Ara jo diria que això és una frontera molt diluïda, perquè m'entengueu, us explico breument la diferència entre conte i relat. Jo crec que és bàsica per després començar
començar a pensar, què és això? Que és... Sempre poso aquest exemple, en tu n'hem parlat. És un exemple que crec que és molt clar. Mireu, un conte seria, si ens imagínéssim una cançó, un conte seria aquella cançó que s'acaba amb un ximpum. Però, en canvi, un relat seria aquella cançó que s'acaba amb allò que els tècnics de so diuen un fade out, que va baixant i podria continuar. Per exemple, Txékhov sol fer contes. El conte té un final gairebé com un acudit i no pot ser un altre. No pot ser un altre final que aquell. El relat, per exemple, Raymond Carver, és el rei del relat, un autor que comet, això que els francesos en diuen un tranche de vida, un tros de vida. És una història que comença d'una manera una mica abrupta i s'acaba també d'una manera una mica abrupta. I tu no saps què està passant i dius, i ara per què s'acaba? Et demana una feina, aquesta història. Dius, no m'ha explicat res. Tu estàs llegint Carver, dius, no m'ha explicat res, però cap de l'estona dius, hòstia, no m'ha explicat. Comença... Richard Ford, per exemple, és un gran autor de relats. Si us agraden els relats americans, així, aquestes històries desarraigades, tu t'agrada Richard Ford? A mi m'agraden, sobretot valoro moltíssim els 3 contes aquests que es diuen de Mujeres con Hombres, que passen a París, que són 3 contes mini-novel·letes, no? Per mi és perquè, per exemple, el cronista d'esports el trobo més exagerat, no? Però aquest, en canvi, ostres, és un llibre... Sí, són 3 relats. No saps què està passant i tal, però en canvi et comença a agafar una tristesa i tal. Sí, un fred, que està nevant en París i ell és americà i... Doncs aquesta és la qüestió. Per tant, una crònica s'assemblaria més a un relat que no pas a un conte. Moltes vegades, jo potser veig una cosa i me l'apunto i llavors penso que em faré d'això. De vegades em feia cròniques quan feia cròniques al país o m'ho guardava, però naturalment si tu una cosa que has vist la vols convertir en una història, l'has de tractar com material literari, tu pots inventar tot, clar, la crònica en teoria no t'ho has d'inventar. Llavors tu vas escrivint, potser arribes a un final. Jo no sé tu, això també és molt interessant, perquè vosaltres escriviu, no? La majoria de persones. No sé si vosaltres ho proveu, com tots vosaltres, no? Però que escriviu. Jo no sé si... Jo sempre tinc curiositat per saber, com la gent que escriu, si quan comença una cosa té el final. Jo de vegades, si tinc el final ja no la faig, però en canvi hi ha un moment en què aquell final arriba. Això més en els contes, perquè després també hem de parlar de conte i novel·la. Jo no sé si vosaltres aspireu a fer novel·la o contes. Podria saber més o menys qui faria... Contes quants? La majoria, i els altres vol dir que novel·la. No. O no sabeu... Jo, per exemple, assaig. Assaig, vale. Perquè jo, per exemple, de la novel·la, jo crec que hi ha una cosa que és que... Però tu, no sé tu com ho veus això. Un conte... Pots explicar un conte de qualsevol petita cosa. Qualsevol petita cosa es pot fer universal, no? I sobretot el pots escriure sense mapa de ruta. Correcte. Llavors, aquesta és la qüestió. En canvi, per fer una novel·la, jo crec que has de tenir una gran fe en aquell argument. Jo crec que el que a mi em passa és que pateixo massa perquè no tinc fe, no tinc fe en l'argument de dir explicaré la història de... Però bueno, si ens posem a pensar en les grans novel·les de la història del món, per exemple, la Metamorfosi, si ara fóssim lectors d'una editorial, jo mai seré lectora d'una editorial, mai, perquè penso, una obra mestra potser no la sabria veure i em moriria, per exemple, et ve un lector i diu, escolta'm, és un senyor que es torna escarbat. I en aquest sentit, si voleu, no sé si heu llegit, si no us divertireu com idiotes, Umberto Eco té uns llibres d'articles que es diuen Diari Mínim. Doncs el segon Diari Mínim et mors de riure, perquè és una editorial que és una secció que es diu ho sento però rebutgem el seu original. I és una editorial que rebutja originals però famosos. I llavors et mors de riure. Com es diu? El segon Diari Mínim, de veritat, us partireu de riure. Llavors, per exemple, diu rebutgen la Bíblia. Llavors diu el lector, el llest aquell, diu tindrem uns problemes amb els drets d'autor perquè són molts. N'hi ha un que sempre li diuen ell, però és una història boníssima. Hi ha sexe, incest,
Night's Wake, de Joyce, diu, escolta, em trobo equivocat, això no és anglès, per exemple, perquè Joyce feia servir un idioma molt... Sí. Però sí, és molt divertit. I això, o sigui, l'Umberto Eco et fa jocs d'aquests que et fan riure molt perquè et fan sentir menys burro, no? I et fan reconèixer la burrícia humana. Potser vosaltres heu enviat originals en editorials, amb aquelles trampes típiques perquè es noti que no l'han llegit, no? O en premis literaris, no? Allò de posar, no ho heu fet, allò que es fa el que es fa és enviar el premi literari en el premi, l'original, per exemple, jo què sé, amb un fil enganxat, amb alguna cosa, perquè així, quan te'l tornen, veus que no l'han llegit. I així les persones content, dius, ostres, no l'han llegit. Una cosa... Fotografia. Clar, un fer o una coseta que es vegi que no l'han llegit. Bé, també és veritat que igual hi ha coses que no cal llegir-les senceres. No es tornen. No els tornen ja. No. Però... Bueno, per elles. Doncs això, l'Umberto Eco en té de molt bones, de jocs literaris d'aquests, però us moriríeu de riure. Per exemple, fa un joc, no vull enrotllar amb l'Umberto Eco, però si us agrada la literatura, és que és molt divertit. Fa un joc que jo he intentat fer-lo a casa i és molt complicat. Per exemple, has d'agafar una obra, dues obres de la literatura, ajuntar-les i aconseguir un nou autor. Per exemple, 10 negritos de l'Agatha Christie i la Bíblia. Llavors ell fa 12 apostolitos i l'autor és Agatha Christie. I així, per exemple, això, Dashiell, sabeu el Dashiell Hammett? Doncs llavors fa Dashiell Hamlet, el falcó danès. És molt difícil de fer, és molt difícil. Llavors, en fi, és molt divertit, molt divertit. És molt divertit, llavors fa una... Diaris mínims, El segon diari mínim, el primer però no és tan divertit, i el segon diari mínim crec que l'ha publicat Destino, és molt divertit, perquè hi ha articles d'ell, o sigui, articles amb un humor brutal. D'aquest senyor, per exemple, fa uns manuals d'instruccions, però molt ben fets, no com això que es fa als diaris d'ara, com ser bibliotecari. Llavors, que has de tenir, que no has de saber llegir per ordre alfabètic, coses per aquí. Després serà vostre, però... Clar, no, perquè pensava que estàvem fent, però tinc por de no omplir les dolores d'una manera petita. Perquè després et faran et bombardejaran. El teu tema, diguéssim, és el que tu acabes de dir ara, la burrícia humana. La impostura, la mentida, com tractem de fingir que som qui no som. Sí, una certa idea... Són coses que les penses a posteriori, no dius, ara escriuré sobre la parella. No, tu vas fent, no? I llavors dius, vale. I per exemple, després fent aquest llibre em vaig donar compte que n'hi havia un que tractava de la vergonya, però no ho vaig saber fins al final, no? Dius, ostres, la vergonya humana, no? Perquè en tinc molta. I aquí, igual, em vaig donar compte que era com una certa idea de la fama, no? De personatges que volien com... que estiraven a un cert tipus de fama cutre. Saps? Que és una... Suposo que deu ser una cosa que em sorprèn, no? Aquesta idea, però que la veus cada cop més, no? L'afany de notorietat. Sí, no? Una cosa així. Suposo que sí, no? Però és una cosa que la penses a posteriori, no? Però també molt l'absurd i les postures, sí. O sigui, fer veure que ets qui no ets. Després, aquí hi ha un conte que em sorprèn molt, que és els paradoxes ja com terminals, o sigui, el restaurant, que és una meravella, el petit restaurant que es diu Casa Tonet, no? Cal Tonet. I que, bueno, hi va un senyor gran, un erudit, traductor de l'Eneida, és l'Eneida, no? I llavors, és un lloc secret. I un dia porta a una dona, un periodista, que podria ser tu, per cert. No, perquè ella està molt bona. Podria ser tu, tenia com un parell de... Llavors, clar, ella queda meravellada i diu, ostres, quin lloc tan autèntic. Llavors,
ell li diu, no ho diguis a ningú. I ella no pot evitar dir-ho. No hi ha maldat, però no pot evitar dir-ho. Llavors, com la mirada del mitjà, o sigui, el fet que un lloc sigui un lloc o una obra, en aquest cas és un restaurant, però com la pèrdua d'autenticitat en el moment en què una cosa és destacada pels mitjans de comunicació, doncs ja comença a degenerar, perquè al final del camí l'home que tenia una taula reservada perquè anava cada dia i gràcies al qual és descobert el lloc, doncs ja un dia troba una pastanaga congelada en el seu plat de verdures, ja només tenen verdures i a sobre la pastanaga és congelada, però a sobre ja no té ni taula i ja li diu, que és un dels paradoxes del món modern, a més, la propietària li diu, no, és que si vols venir has de reservar. És el que ens ha passat en aquest món, no? Però també, mira, en el conte vaig posar una cosa, que vaig dedicar a un amic, vaig posar una broma a la dedicatòria, perquè pensava, vaig posar una dedicatòria que era al meu amic Ramon, que em va ensenyar aquest restaurant que no podem dir, que es diu Camp i Colla, perquè és la cosa que et diuen. És veritat que hi ha llocs que val més no ensenyar-los, perquè et pot passar que, ara perquè estem parlant de bars i de restaurants, perquè les influències d'una persona que fa coses, ja siguin llibres o quadres o cançons, no són només els altres escriptors o els altres pintors, també són les músiques que escoltes, els vins que et veus, les coses que veus i les coses que et menges, i en el meu cas és els còmics i les cançons i tot les coses del món. I per mi els bars són una part important de la vida i el menjar també. Doncs sempre és veritat que hi ha els bars que t'agraden, jo estic molt preocupada per anar a un bar que m'agradi, que em facin bé, perquè si no ja no estic bé, que llavors et portes com la feina allà, no? Per estar en un bar que t'agrada. I sempre hi ha un moment en què un dia tu vas a aquell bar, t'has ensenyat a un palmasso, que me cago en nena, no n'és digne, i llavors tu arribes a aquell bar i te'l trobes i et diu, què hi fas aquí? Què hi fas tu? Aquest bar era meu, què fas en el meu lloc? Però també és veritat que quan a mi em diuen que això no ho expliquem, els exquisits, els editors que coneixem tots, això no ho hem d'explicar, per què no? Si és bo, per què no ho hem de dir? Jo penso que si és bo ho hem de dir, perquè els hi vagi molt bé, perquè hi vagi molta gent, perquè sí. Però és veritat que després et trobes amb... Sí, gent que dona conversa, vull dir tot. No hi ha res més maco que anar a un bar quan tens temps, jo ara ja no tinc gaire, d'anar a un bar a llegir, o a corregir unes vegades, això és una cosa tan bonica, si un dia la feu, és tan bonic, anar a un bar a la tarda, demanes un Dani Martini o el que sigui, el que us agradi, el vi, i allà corregir unes vegades. Després no sabés per res, l'editor fa el que li dóna ganes. Sempre és igual, però és una cosa bonica de fer, de dir, ostres, tu, ara estic treballant, mira tu que bé, i l'important és que ningú doni conversa, perquè els bars de vegades no donen conversa. El teu segell de marca, Parc Molinet, és l'humor, la ironia, l'agudesa, l'enginy, el verb esmolat. Però jo veig que hi ha un salt. Si heu llegit No hi ha terceres persones, jo vinc de t'estimo si he begut, diguéssim, i noto un gran salt. És a dir, aquí els relats els llegeixes, el t'estimo si he begut, els llegeixes amb rialles, riallades, sovint, hi ha un enginy espornejant, i en canvi, aquí, l'enginy espornejant ha deixat lloc amb un humor més larvat, més obscur, més fosc, és més tragicomèdia. Trobo que és més tragicomèdia, la part tràgica. Per exemple, a mi potser el meu conte favorit és el segon, el de... Vaig dubtar molt, el volia posar l'últim aquest, la cosa de triar, i ara no m'he posat. Tu creus? Vale. La pregunta és, per què aquest canvi de registre? Jo crec que aquest llibre entra molt bé amb el primer, amb la sessió de maquillatge, i després, sí, és un conte ràpid, nerviós, àgil, amb aquest diàleg, per cert, ostres, quin diàleg, perquè és el que ha de ser un diàleg, jo crec que hi ha un
cruel. És clar, és un conte que acabes... És un conte cruel. A veure, és cert que hi ha humor, però és com molt un humor de recàmera, no? Perquè és un humor com amb sordina, que ja no és tan evident, però jo ho agraeixo molt, perquè ja no pot aquell enginy, sinó que la història... Trobo que les històries s'han fet més sòlides, més punyents, més realment punyents. I la segona és tristíssima. Aquest monòleg d'aquesta dona, la segona és un monòleg, a més d'una dona que va tallant, és molt bo, va tallant perquè se'n va al lavabo a fer-se una cletxa de poc. O sigui, és una addicta i se'n va dir que se'n va anar a fer un pipí, però en realitat se'n va dir... I va tallant, li va donant una respiració al text. És un monòleg brutal. A més, és un monòleg de borratxo. Sí, molt, sí. No anirem al gra, no vull anar al gra. O sigui, justament... Aquesta cosa, sí. M'agradaria molt preguntar-te, a més, que clar, a veure, és un paradox, perquè tu que ets contista, com jo, som més contistes que novel·listes, però, en canvi, aquest conte que és tan, justament, complaure amb no anar al gra. Amb una història com molt més desparramada, o sigui, així com la primera és més essencialista, és un diàleg ràpid, nerviós i que va molt en una direcció, cap a un final punyent i cruel. En canvi, aquí, en aquesta espiral d'un personatge que va recordant coses que podrien semblar menys pertinents, i poc important, ha de ser... El trobo genial, justament en això, en aquest no puc anar al gra, i faig aquests monòlegs com més despenjats, més despentinats del típic monòleg de borratxo a altes hores de la matinada normal. M'agrada molt, a més ho dius, però és que l'estructura m'ha semblat el conte més interessant. En la qüestió de dialogar o de fer monòlegs, sempre hi ha... Has d'optar, o hi ha gent que no opta, optes com per si fas que les frases perdin una mica el temps o no. Per exemple, a les telesèries no perden mai el temps. Fixeu-vos que quan truquen i tan sols s'acomiaden per no perdre el temps, no diuen adéu, no sé què, d'acord, ja pengen. Però en canvi, quan en una pel·lícula hi ha una mica de diàleg superflu, per mi em dona una gran veritat. Quan hi ha una frase penjada, que no s'acaba, això en algunes pel·lícules el Woody Allen ho fa molt bé. La idea de trepitjar, és un trepitjat ordenat, que si no serà d'entendre. Llavors, la idea de no acabar les frases, en aquest cas aquest personatge li va bé, no? Però també podríem, és a dir, quan fas un monòleg de teatre, doncs figura que hi ha una convenció, que en aquest cas és un monòleg clàssic, una convenció, a mi em feia molta il·lusió fer la convenció aquesta del personatge que escolta i no parla, que és com una convenció de la història del teatre mundial, que hi ha un personatge que va fent així, que a més és pobre actor, no?, que està fent allà, i que hi ha grans monòlegs d'aquests, com, no sé, ara si me'n recordo, abans de l'esmorzar no, perquè ella està a l'altra habitació, però bueno, ell està mort, per tant, quin hi ha més? La veu humana està per telèfon, no sé quin... N'hi ha molts, que hi ha el personatge que està escoltant. O només diu una cosa, per exemple, de Buchner, hi ha aquell tan maco de Boise, hi ha un monòleg molt maco de la Marion, que és molt maco, molt maco. La meva mare era una dona honesta, i ells acaben de fer l'amor, i ell està al llit i no és creïble que ell no parli, però en canvi, com que és un monòleg, doncs tu hi entres molt bé, no? És veritat que quan fas un monòleg tu has de pensar quin llenguatge fas, si ets molt realista o no, si fas una cosa molt teatral, no? Per exemple, Jean Genet, que va fer Les criades, no sé si l'heu llegit o el coneixeu, doncs el van criticar molt perquè deien que les criades no parlen així com ell parla. Però ell va dir, ostres, però jo si fos criada parlaria així. Però en canvi, és a dir, pots comprar tot, o sigui, mentre triïs una idea i sàpigues per què ho fas, tot està bé, no? És a dir, puc fer un diàleg que
fistoladíssim, que no hi hagi ni un castellanisme i estarà bé, ho faig perquè vull, o ho faig al revés, resulta que faré un personatge que puc fer sincopat. En aquest cas és una escriptora, i llavors per tant és com una idea que tu passes bé fent coses d'aquestes. Ella està sent conscient que està fent un monòleg, que està parlant com un estudiant de literatura, amb un entrevistador, i ella li diu, ara t'explicaré una cosa que jo soc conscient que desequilibra el relat, perquè ella està com tota l'estona pensant en l'estructura aquesta que tens al cap tot el dia. Si us ha passat alguna vegada, estar en un lloc i dir, ostres, això és boníssim, quin diàleg més bo, que maco. Ara, si ell fes això, s'acabaria l'escena aquí, podríem fer el mateix, no? Doncs, aquesta és la cosa. També, en aquest monòleg m'agradava molt que l'actriu fos gran. Sempre les actrius es queixen, no, és que no hi ha papers per nosaltres, perquè no superen i no hi ha qui les pugui fer de Medea, no? Però ja, volen fer Ifigènia Àulida, la jove. I pensava, és un monòleg, és com una peça barata, però en canvi seria una superproducció, si es muntés, perquè he posat tot de cançons que jo trobo precioses i que són cançons molt de... però precioses. Vaig pensar, posaré les cançons que a mi més m'han trencat l'ànima en els últims temps. I vaig pensar, posaré només una... La cosa aquesta que es fa en una nit de borratxera, vas bevent, vas fent i tal, i vas posant música i la música, és emocionant, i sents David Bowie i et poses a plorar. Llavors, també ens podíem posar a plorar ara amb David Bowie. Són cançons que si no coneixeu els grups, perquè són música així independent, si les busqueu, me'n donareu les gràcies. Són coses molt... En fi, cançons molt maques. I ara tornant al conte anterior, que és un diàleg meravellós, realment és un conte molt contingut, molt precís. Jo crec que és un exercici de precisió. Tu com diries als estudiants de... Perdona, esteu parlant de no hi ha terceres persones, no? Sí, no hi ha terceres persones. El primer conte, que es diu La sessió de maquillatge, és un diàleg entre la maquilladora i un personatge que acaba de guanyar el Premi Nobel. Com diries que ha de ser un diàleg? Quines són les qualitats que ha de tenir un bon diàleg per funcionar? Perquè jo crec que és un art molt difícil. Costa molt escriure bons diàlegs. Anem a pensar, obres que tinguin diàlegs que ens han agradat molt. Anem a pensar molt modernes, no? Per exemple, clar, jo us dic el meu gust. Pel meu gust, la llengua ha de ser natural, pel meu gust, ha de ser una cosa molt natural, que llegida tu vegis que està bé, però... Sí. Hi havia un del Monzó també molt bo. Te'n recordes? No me'n recordava. O de què tractava? Però era molt... Sí, una parella, una ruptura o alguna cosa, però que m'estimes, que li va dient tota l'estona, però m'estima. I per què no m'estima? Potser és que no m'estimes. Potser és que no m'estimes. Sí, tota l'estona, que el pobre ja no sap com dir-li que l'estima i l'altre. No, això és que no m'estima, vull dir. També és molt interessant d'aquestes coses. Però molt natural és el diàleg, molt... O sigui, no sé, està molt... A mi els diàlegs m'admira la gent que els sabeu fer tan bé, perquè a mi em costen, i llavors m'hi fixo molt, i aquest em va cridar l'atenció. També és molt interessant un exercici que després, potser no va enlloc, però què és? Imaginar-te uns personatges que estan dient una cosa però fan l'altra. I això, si tu penses t'estimo, però està fent una cosa que està indicant que no t'estimes, imaginem-nos, si ara després hem de fer un monòleg d'un personatge que està fent una cosa que es contradiu amb el que està dient. Potser sortiria una cosa molt maca. Per exemple, imaginem una dietista que s'està menjant tot el que troba a casa i mentre s'està menjant diu que ha de fer res. Doncs això, si ara ens poséssim tots a fer això, sortiria una cosa que potser seria maca. Potser no, però perquè està clar perdre el temps i anar fent
quan fas una cosa circular, doncs la gràcia és que sigui circular, en aquest cas. Però jo no sé si ara tindria una teoria, hauria de pensar, què és el que no ens agrada dels diàlegs? Què no ens agrada? Doncs que sigui molt encotillat, que per exemple, algun tipus de... A no ser que estiguis retratant un personatge, i clar, hi ha paraules que repeteixen massa. Llegim un fragment del diàleg que veieu, perquè no tots heu llegit el conte, no? Vols que llegim a peus alternes? Vale, a ver, eso sobre Feio. Això és què és? És un... com... La maquilladora, o sigui, maquilla, o sigui, el Premi Nobel de Literatura va a TV3, posem, no? No ho diu el conte, però poseu-vos en situació. Llavors s'ha d'anar... Ha d'anar maquillatge. Jo no el llegirem. Per exemple, i vostè de què parlarà? Li demana. Jo soc la Vale, maquilladora del Premi Nobel. molt bé. I vostè de què parlarà? Li demana mentre va fer. Fa vergonya, Fa vergonya. I llavors el narrador què ho fa? Perdoni, però jo ho faré jo. Vale. Potser sí. Vostè de què parlarà? Li demana mentre va fer la maquilladora. Perdoni, el Nobel no l'ha entesa. De vegades, si l'interlocutor parla de pressa i no pot veure els llavis, no l'entén del tot. Sordeja de l'orella dreta, a més a més. Perquè el Premi Nobel és estranger, però està casat amb una dona que ha nascut a un poble. És alemany. És important. Per tant, parla català, però ma non troppo, no? Que de què parlarà? I amb un pinzell assenyala el sostre perquè l'home miri cap amunt. Li vol tapar les bosses dels ulls. De quin tema ve a parlar el programa? D'un llibre que ha escrit, suposo, i somriu amb modèstia. Ara la maquilladora li ensenya el terra, perquè miri cap avall, li vol repassar les parpelles. Ell no hi cau, miri a terra. El to és com una cantarella. Sol, mi, bemol, sol, com ho veus? Miri a terra, miri a terra, miri a terra, miri a terra, miri a terra... Me'n vaig mirar un piano, ara no recordo. Sol, mi, bemol, sol, sol. Sigmund Grossman ho sap perquè abans tocava el violí. Abans està impossible. T'ho vaig dir coses perquè si no no t'aneu a compte, Sí. Abans, clar, sabia que és alemany, doncs tocava el violí. Bueno, és alemany, es diu Grossman. Grossman, sí, com el... I de què va el llibre? El Premi Nobel torna a somriure. L'argument del gèlid sopor d'Auschwitz, l'última obra que ha publicat, no és gaire fàcil d'explicar. El Plató, quan li pregunti, potser dirà que és la història de la seva vida al camp de concentració i que també és una reflexió sobre el mal. És una novel·la, contesta finalment. Que bé que l'entrevistin, no? Fa la maquilladora. S'ho notarà molt amb les vendes. Aquest programa té molta audiència. El veu molta gent. No parli ara. Suca un bastonet en un pot ple d'una pasta brillant i transparent i li passa pels llavis. Ara ja pot parlar. Què em deia? Però l'home només somriu i fa un gest amb la mà. I és el primer llibre que escriu? No, ja n'he escrit uns quants. Sí? Sembla molt contenta. Que bé, no? Sí. I quants n'ha escrit? Per no haver de respondre, Sigmund Grossman fa veure que no se'n recorda. Riu, i en fer-ho, se li marquen tot de socs a la barbeta, com els de la closca d'una vieira. Ui, no ho sé pas. Es nota que no és un catalanoparlant habitual perquè enraona amb massa correcció. No se'n recorda? Això vol dir que en són molts, més de 4? Sí, uns quants més. Ha escrit 12 novel·les i un volum de poesia, genocidi concertat. Apa, més de 4, però llavors ja es pot dir que és un professional. La dona té una veu infantil. Com se diu vostè? Sigmund. Sigmund, però Sigmund què més? Sigmund Grossman. No em sona, passant amb el cap. Si de cas, després m'ho apunta, no em sona. Però és que jo pels noms sempre tenen veus infantils, Digui'm títols dels seus llibres. Tots són novel·les? Sí. El Premi Nobel ha dit que sí, per no haver-s'hi d'entretenir. Ja estan bé? Ell fa un gest amb mi. Digui'm títols aviat si em sonen. Jo llegeixo molt, m'encanta llegir. El que passa és que no tinc temps. Quantes vegades l'heu sentit? És que clar, els clixés, clar, és que el que toca, o sigui, té una uïga absolutament infal·lible pels clixés i els tòpics, no? Llavors, clar, com es construeix un diàleg? En aquest cas veieu, no? O sigui, com va traient aquests clixés.
que llavors, com formen part de la nostra experiència, com a lectors, la nostra experiència quotidiana, llavors el riure, clar, però és un riure, rieu molt, però el conte és molt bèstia, i qui ha llegit, no el llegirem al final. Bueno, ja està. Sí, va, vinga. El que passa és que no tinc temps. Ah, això està bé. I què llegeix? L'home li pregunta, ell molt educat, per canviar de tema. Ui, de tot. Ara m'he baixat un de creixement personal, en PDF. El tinc aquí, a la taquilla. No me'n recordo del títol exactament, és que jo pels títols se'n va fins a la taquilla i torna amb uns folis relligats. Aquest, això, no el truquis més. El coneix? No. Està molt bé, l'ha escrit una noia que surt al programa, que és sexòloga. Ah, aviam, és molt útil. Et treu la dependència emocional que puguis tenir per una exparella. Va, digui'm un títol d'un llibre seu, que me'l baixaré. Per quan acabi aquest. Ja li enviaré, no pateixi, però si no sap el meu nom, ara li apunto. Laura Piris, em dic. Després li apunto. Sí, gràcies. La noia li dona color a les galtes amb una brotxa. Però de què val que m'enviarà? De l'Holocaust. A mi, sobretot, m'agraden els d'intriga. És rotllo d'intriga, aquest? L'home fa una ganyota de dolor que tant pot voler dir que sí com que no. Ara li maquillaré una micona a les mans, anuncia la noia. Es pot arremangar una mica, que no li tanqui els punys? Ah, sí. L'home prova d'obeir, però li tremola el pols. Ella l'ajuda, doncs. Però a mig fer s'interromp, admirada. Ostres! I li clava els ulls a l'avantbraç esquerre. Però si porta un tatuatge! Que modern! Ell procura abaixar-se la màniga de cop molt incòmode. S'ennuega. Què és? Què simbolitza? És un número, murmula amb un filet de vent. Un número? I que llarg! Que original! Jo porto una Marieta per aquí i s'aparta la tira del sostenidor perquè ell li pugui veure. Molt bonica. A mi m'agrada que els tatus no siguin gaire grans, així com el que porta vostè, que és superelegant. Que es notin però que no es notin. Qui li ha fet el seu? És que m'encanta. Queda absolutament suggerit aquest final com carmerià, no? Diguéssim que és un no final, però que... En algun lloc he vist que gent més jove no entenia la qüestió, saps? Que eren com la maquilladora. Sí. Entraven en el... Però sí. Ostres, va. Però... És que fa com vergonya, això, saps? Un dia t'ho faria tu, Vergonya, però fa vergonya també que més com està bé, no? És que la cosa aquesta de parlar dels teus rotllos sempre està bé, no? Després una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és... Bueno, m'ha cridat l'atenció. Aquí, a No hi ha terceres persones, hi ha un moment que em sembla que és el segon conte, no? Que diu, l'amor idiotitza molt l'escriptor, en general. Diu, ara ja torno a estar sola com una mona i això és patida. És aquesta idea. Però seria aquesta idea que la felicitat, no? No és la més... Jo vaig pensar, faré això i si un dia em pregunten, diré, hauré de contestar només amb el llibre. Si el llibre us ha agradat vol dir que és mentida, tot això. I si no. És a dir, això és el personatge aquell, no? Que es planteja aquesta idea de que l'almíbar li va malament, però en el fons ella és una excusa que ella es posa, no? No sé si deu ser tan obra mestra això que fa, però... L'humor, en tot cas, a veure, l'humor és com una protecció contra la cursileria i classicisme. Per mi el malson més gran seria la cursileria. El malson més gran seria... Perquè hi ha la cosa aquesta que en tele, en ràdio o en llibres, no? Hi ha coses que tothom estem d'acord que són grogues, no? El periodisme groc, que són grocs. Però la cursileria cola a un gran sector de la població. És a dir, la poesia barata li coles a un sector molt gran. És a dir, que tu et fas 4 metàfores en un diari, no? I hi ha molta gent que diu, oi, que ben escrit. Que és com una mica en la cuina la idea aquesta del plat quadrat i te la colen. Si tu no has anat gaire pel món, te la colen.
si no has llegit gaire... Perquè, ostres, jo no dic que no m'agradi la poesia, però... No sé, per exemple, jo trobo que un autor que és un gran humanista, que a mi em fa molta pena, és Bukowski, que és un autor tan mal llegit, tan mal llegit. Bukowski l'ha llegit molt malament, perquè la idea aquesta del sexe ha fet que només es parli d'ella en aquest sentit, però en canvi és... Mira, si vosaltres, que sou estudiants d'escriptura, us heu de comprar o trobar per internet el poema aquest que es diu Com ser escriptor. És tan preciós, tan maco, que no sé si el coneixeu. A internet segur que el trobareu mal traduït, però el trobareu, que diu Com ser escriptor, i va dient no surtis al carrer, queda't a casa, llegeix els clàssics, deixa la cervesa, treballa... Un autor que tu diries, aquest no treballava gens. Ostres, que no, i llegeix això, i escolta aquesta música, i no sentis els cants del carrer, la cosa de dir, posa-t'hi. És tan... Jo l'adoro, Bukowski, m'agrada molt, molt, molt. I els seus contes em semblen molt tristos i molt terribles, però és això, és un autor molt, molt mal llegit. Doncs Bukowski a mi m'emociona. Vull dir que no és que jo sigui refractària a l'emoció, o per exemple, hi ha autors que em fan plorar, com Nabokov, per exemple, capítol a part en el qual ens hem d'extendre molt, perquè va ser el millor professor de literatura de la història del món, per mi, Nabokov, en fi. I crec que us heu de... Si us dic que us compreu el curs de literatura europea i el curs de literatura russa que s'acaben d'editar, mai m'ho agraireu prou. Ara n'hem de parlar d'això, podem fer un parèntesi de Nabokov, no? Anem bé, no sóc molt malament. Anem molt bé. Vale. Perquè després ells et fan... Us foto el rotllo de Nabokov. Sí. Vale, doncs us foto el rotllo aquest perquè és que és molt important. I això també ens pot servir per parlar de traducció, i de traducció d'un mateix. Tinc tota la sensació que hem parlat d'això tu i jo moltes vegades, no? Nabokov és un cas molt estrany, per tots coneixereu Lolita, probablement n'haureu sentit parlar. És un cas molt estrany lingüístic. Ell és rus, la seva llengua materna és el rus, però en canvi les seves obres més importants les fa primer en anglès i després les tradueix a la llengua materna que és el rus. O sigui, Lolita la fa en anglès. Ell va migrar, igualment... És la primera, no, Lolita? Lolita no sé, no crec. Potser Prim, però no n'estic segura. No, perquè Lolita va costar molt de publicar. Molt. Pensava que Lolita era la primera. Però no... És que ell, o sigui, parlava en anglès, Que sempre he dit, ostres, la primera que escriu, i mai, és Lolita. Clar, després d'això, això em recorda que després de parlar d'Irving i l'Everest. Perquè quan fas una cosa tan bèstia, després tens la síndrome de conquistar l'Everest i tot l'altre és muntanyetes gegants, però... Doncs, la qüestió aquesta lingüística. Ell va anar als Estats Units amb la seva dona, Vera, i el nen, que es deia Dimitri, i tot això ho va explicar en un llibre preciós, però difícil, que es diu Parla Memòria, que són les seves memòries, però no és un llibre realista, és un llibre que, així com altres llibres, els recomanes sense cap por perquè dius, ja veuràs com disfrutaràs. Aquest és un llibre, jo crec que és difícil. Comença la història del llibre amb els servents del seu pare mantejant-lo i el pare se'n va volant. És una cosa que és com estranya, però en canvi, en aquest llibre veiem tota la generositat de Vladimir Nabokov cap als seus lectors. És l'antítesi de l'escriptor refistolat, l'antítesi del xulo. És tan bo que no li importa compartir allò que ell fa bé amb la gent. Que això és una característica de la gent bona. Només els mediocres es fan els xulos. Perquè veieu un exemple brutal de la seva generositat, que ell vol que l'entenguin. Us posaré dos exemples de traducció brutals d'ell mateix. A veure si us explico bé. Hem quedat que la llengua original és l'anglès, i després tradueix al rus, però primer és l'anglès.
I ara primer us posaré exemples del rus i després de l'anglès, de com ell s'ho tradueix ell mateix. En rus, que és la traducció, ell explica en una pàgina molt bonica el camí cap a l'escola. I és una pàgina supermaca, jo no parlo rus, és a dir, que són coses que llegeixes en llibres de literatura comparada. Explica tot el camí. Veig aquesta planta, veig això, aquesta neu que té aquesta qualitat. És una descripció molt clàssica del paisatge. Amb molts noms en rus, de plantes, etc. En l'idioma original, anglès, ell pensa que els lectors anglesos no estan tan familiaritzats com els russos amb totes aquelles plantes, amb totes aquelles coses que hi ha, i per tant, talla tot allò i ho substitueix, però en realitat és l'original, és l'altre, per una frase que diu: conec aquest camí com la circulació del meva sang. Quina passada, que bé, que no tingui ningú més. No, és que els meus llibres no es poden traduir perquè perds molt. Mira, no, és que morrinya és una paraula intraduïble. Morrinya no es pot traduir, seny no es pot traduir. Mira, t'ho juro que ja ho sabria. Totes les llengües es poden traduir, totes es poden traduir. Cada llengua té el que necessita. I en el curs de literatura europea, el curs de literatura russa, et parla de les seves fòbies i fílies, o sigui, els autors que estima i els autors que odia, amb molt de riure i amb molta comprensió. Per exemple, ell odiava alguns russos que havien tingut el Nobel, però ell pot odiar qui vulgui. Ell pot odiar, ell per exemple odiava molt Alexander Solzhenitsyn, el d'Arxipièlag Gulag, el qual és un llibre brutal també, és espectacular. Tenia tants, Doncs, en el curs de literatura europea la qüestió és que hi va haver, ara imaginem-nos que ella és Vladimir Nabokov i ella és una alumna que pren, hi ha una pissarreta aquí i ella explica cada dia la seva lliçó. I ella fa fotos de la pissarra i pren notes. I el llibre és això, és a dir, les fotos de la pissarra d'aquella beneïda alumna i les notes. I és brutal. Per què? Va fer fotos i com que és tan maco aquell llibre, parla per exemple de la metamorfosi de Kafka. I com que ell és entomòleg, adora les papallones, ja sabeu que serà papallones, hi ha una papallona al món que es diu Vera, perquè la va descobrir ell i va posar el nom de la dona. Doncs com que ell és entomòleg, va agafar la descripció de Kafka de l'escarbat, va comprovar que no existia cap escarbat com aquell, que s'havia inventat per tant, i en la foto hi ha el dibuix de l'escarbat fet per Nabokov. Amb les potes i tal, i ell t'explica que aquest animal no existeix, se l'ha inventat perquè aquestes potes no coincideixen res. I ell et diu: aquest llibre t'hauran dit que és un llibre obscur, fos, simbòlic, oblida el que t'han dit. És un llibre d'humor. Llegeix-te'l com un llibre d'humor i disfrutaràs com un idiota. I jo vaig fer això. I Déu meu, quina tarda més maca. De veritat. Val tant la pena, de veritat. I per exemple, el de literatura, el d'europea, hi ha llibres que potser no els has llegit, però quan parla d'Anna Karenina, quin gust per les coses que no li agraden d'Anna Karenina, que a més té cert sentit, no? És una passada, Vladimir Nabokov. Curs de literatura europea i curs de literatura russa. I s'acaba de reeditar, perquè ara fa com mig any que existeix. Jo me'l vaig comprar fa poc. Europea i curs de literatura russa. Què pot passar? Que, per exemple, el de literatura russa, la majoria d'obres no les haureu llegit, però, en canvi, et pots llegir allò i n'aprens una borrada, perquè et posa exemples. Llavors, és maco llegir-te les obres i anar veient, o dir, va, aquesta me la salto, però és un llibre que és maco tenir-lo a casa, de veritat, val molt la pena. I el de literatura europea potser hi ha obres que sí que el coneixereu més. Parla de Mansfield Park, per exemple, i va de més a menys, acaba amb l'Ulisses. Per exemple, Mansfield Park és com que la perdona, hi ha un mapa dibuixat d'ell, Mansfield Park, i llavors és com que perdona és a dir, és molt generós amb alguns autors, que es situa molt en el seu lloc. Ara, per exemple, potser trobes escriptors o crítics que parlen d'aquests llibres, com les germanes Brontë, etc., sense tenir en compte el temps que ha passat. Per què? Perquè, per exemple, conec una escriptora que sempre fa com... La Sílvia Soler, que sempre és molt fan com de les Brontë i tal, però jo crec que és perquè ella, com si el temps no hagués passat, vol explicar aquestes històries romàntiques. No sé com explicar-vos la idea de modernitat d'una novel·la, que no té res a veure amb contemporaneïtat, No sé... Perdona, aquest llibre
dius que no és escrit per ell, sinó de la seva alumna. Sí, però ell dictava les lliçons. O sigui, les lliçons estaven dictades, estan dictades per ell, O sigui, passava els papers i les tenia totes escrites. I quan no hi podia anar ell, perquè estava malalt, hi anava la dona i les llegia. I en l'entrevista aquesta famosa que es diu Apòstrof, d'aquest programa de francès que es diu Apòstrof, llegeix. Està llegint... No te n'adones fins al cap d'una estona. Però, tio, és que és tan maco de veure, és bestial. I com es posa les ulleres i mira així... Apòstrof. Sí, el van vendre fa poc, però... Però està en llibre. No, està en vídeo. Això, un dia, aquí veure-ho, bueno, és brutal. Perquè, a més a més... Un dedicat al Nabokov. Sí, el Bernat Pivot, aquest francès famós, amb Nabokov, i va bevent, bevia whisky, però hi va dir tota l'estona. És molt bo aquest te que m'ha posat whisky. És impressionant. No t'adones que està llegint... Perquè ell vol comunicar, no vol... Perquè ell deia que el francès, tot i que el dominava, sempre llegia bé, però que no era la seva llengua, llavors havia demanat les preguntes que li faria Pivot i sabia escrit tota la resposta. És al·lucinant. És bestial. És al·lucinant, us ho recomano. I si us interessa molt Nabokov, perquè després et dones ganes de llegir-lo, va sortir un llibre fa molt poc, ara no me'n recordaré de l'autor, era irlandès, com una biografia, Los años americanos es diu, no? És un llibre que parla d'ell, de Nabokov, i sobretot les fotos són bestials perquè hi ha totes les fitxes que es feia Nabokov de les mides de les nenes per fer Lolita. I llavors ja s'anava als parcs i s'apuntava, ara el tancaré la presó. Sona fatal. Ara, per exemple, sobre Lolita, sempre hi ha qui et va dient oi, és que aquest llibre ja està bé, és una incitació a la pederàstia. Hosti, tu, és una novel·la i no té res a veure amb... És una novel·la i les novel·les són lliures. A veure si American Psycho és una incitació a l'assassinat. A vegades hi ha llibres que inciten a l'assassinat però de l'autor. I amb aquesta història dius que també hi ha els dibuixos que ell feia? Sí, és una preciositat, però almenys en aquesta edició és una preciositat. És preciós, sí. Es veu, els mapes que feia, l'escarbat, és que és una preciositat. I això, i d'Anna Karenina, ell troba que si és veritat que és una novel·la real, Anna Karenina o la Magdalena Chatter? Quina és? No, Anna Karenina, no sé, Bronsky, Anna Karenina, no? Bronsky és la mare. Doncs Anna Karenina, quan Bronsky li tira les pedres a la finestra, ell troba que això és imperdonable, perquè en una novel·la realista, com pot ser que el marit no es desperti, no està mal pensat, té raó, no? Sí, no? Unes pedres i l'altre dormint aquí i ella sortint. Devia tenir somnis i fures. Sí, és queixa d'això. En canvi, quan elogia, tu veus... És que et tracta molt d'intel·ligent, Nabokov, és molt maco. En aquest llibre t'explica, per exemple, llegeix no sé què, t'agradarà si ets un lector normal, però si ets un buscador de perles, i llavors tu dius, jo vull ser un buscador de perles, què haig de trobar aquí? Vinga, va, és que és apassionant. Però això, dels grans... Sempre hi ha aquesta cosa que Nabokov era crític literari, no? I sempre hi ha aquesta qüestió de si l'escriptor o el músic ha de ser al mateix temps crític. Jo diria que no. Per què? Perquè tu no pots nedar i guardar la roba. En el territori on vivim nosaltres passa molt això, que hi ha escriptors que també fan crítica. Hi ha alguns que, per exemple, fan crítica només d'estrangers, com per dir, bueno, i així, per exemple, el Robert Saladrigas fa crítica només d'estrangers perquè així... Sempre hi ha la sospita que si tu maltractes una obra t'estàs apartant la competència i no és mentida. És a dir, no pot ser... Woody Allen no pot escriure fotogrames si Scorsese és molt bo, perquè pot semblar que... Però, en canvi, hi ha gent com Pasolini que ho ha fet espectacularment bé. I llavors, potser, si l'autor té una obra solidíssima i molt provada, doncs... pot fer, no? I en tot cas jo crec que l'escriptor sí que ha de donar notícia de les coses bones que veus, de dir, sisplau, no us perdeu, com faries una altra cosa, de dir, sisplau, compra't aquest disc, per favor, que és boníssim, doncs el mateix. O menja't això, que és boníssim. O mira, he trobat un bar nou, doncs per què no? No sé com hem arribat aquí, Ja no us he parlat, l'única cosa que
sempre l'he fet així episòdica, no? Bueno, és el que també sabeu de l'Empar, o sigui, la veiem als matins de TV3, sovint, de dilluns a dijous, i l'escoltem a fora de mi. Si volem xafarderies, tot això. I ara has deixat d'avui, bueno, vas estar al país ahir, allà vam coincidir a la crònica aquella i ens trobàvem els suarers aquests que feien els canapés de Nadal. En una època que encara feien còctels una mica... Però moltes cents, o sigui, feies un àpat, era un bon tiberi. Sí, i llavors acabàvem tots fatal. Sí, un any amb el Gabriel Galmés, que te'n recordes tu, que vam acabar, i el Pons Puigdevall, dos... Ara escrius a l'ara. Sí, i ara, exacte, aquí no volia, és a dir, de moment molt bé, és que la qüestió del disseny no és una broma tampoc, i quan publiqueu, sobretot, no us deixeu, sobretot la portada, perquè la gent de seguida són creatius, i jo crec que tu, que ets l'amo d'això, tu has de poder dir, jo vull que la lletra sigui així, i així de grossa, i així, i no sé què, l'obsessió aquesta, no? Doncs la Lara té un disseny molt nou, per exemple, la capçalera vertical. És un atreviment bestial, va grapat, bestial. I el paper és més blanc, és més maco perquè és més blanc, no? Són coses que jo, el que deia amb ella, no? Que deixar la gent... Jo ja estava bé a l'avui, no? I no em sento culpable. Vaig tenir un nòvio que li vaig regalar el pis quan el vaig deixar. Em sentia tan culpable que li vaig fer de tal. Ara me'n penedeixo, I vaig dir, no, ja és igual, sempre igual, però ho he fet 2 vegades, això. Sempre me'n vaig... Avui li pagaves el teatre al Mourinho. Sí. Avui? Mira, avui, per exemple... Espero que sigui broma. Era un article on es tractava de fer... Com es cuina un article així, no? És un article de 2.900 espais amb títol. Caràcters amb espais, que us fa una idea més o menys. 2.900. Sí. Llavors, va amb una foto. La idea és que tu, aprofitant el partit de futbol, o que jo aprofitava el partit de futbol, anava parlant de la cartellera teatral, dient-li a algú que no se sabia qui era primer, que Barcelona i Catalunya tenia una gran cartellera, llavors venen a veure això, amb algun clitxer del tipus l'Anna Lizaran treballa molt bé, no sé què, això fer un català està molt bé, perquè en català fins ara feia en el país en castellà, en català, però tu passes bé per la teva llengua. I al final de tot s'havia de saber que era com en el Mourinho, però no s'havia de dir abans, perquè si no és com que ja s'intuïa però no s'havia de dir. Llavors jo ahir els vaig dir als compaginadors, sobretot, que la foto no sigui del Mourinho, perquè si no destripem això. Clar, no vaig pensar que els havia de dir també que el peu de foto no ho expliqués, el peu de foto estava mal fet, perquè ho explicava. Però la portada també sortia. A la portada hi havia un resum d'una frase i sortia la frase... Clar, llavors és la cosa de dir, hòstia, espera, no ho destripis. Això en els diaris moltes vegades, el destacat destripa al final. Hosti, no. Llavors, per què? Perquè no ho fas tu. Però són coses que són... Però aquest disseny de l'article que has dit, te l'has imaginat tu, no t'ho han imposat, no? Quin disseny? D'això de parlar de teatre... No, però jo els vaig dir, sobretot que la foto no sigui la foto del Mourinho, perquè si no, ja no cal llegir, ja està, ja ho he entès. Però el peu de foto tampoc havia de ser, saps? Però és aquesta cosa. És veritat que el títol o algun peu de fotos i acabes llegint-lo... Clar, triar el peu de foto, triar el títol, triar el destacat sobretot, no és cap broma. Però ho has de fer tu, perquè si Ho has de fer tu, però no sempre ho pots fer tu, saps? Perquè per qüestions d'espai de vegades tenen unes... Però tu no tocaven coses... Els diaris, cadascú té un llibre d'estil, és lògic, la llengua, tal. Si ets articulista deixa'm fer més el que vols. Perquè tu, per exemple, jo en aquest article
m'he inventat el verb miccionar, que no existeix, però ja està clar que estem fent una broma, no? Llavors, per tant, li deia, posa'm en rodona, no m'ho posis en cursiva, perquè si no ho remarques massa, que això és una altra cosa que hem de parlar, cursives i rodones, si voleu. Escrivint, la forma és importantíssima, i qui us digui que no, és que no sap escriure, no ens ho creiem. El País, per exemple, feia canvis ideològics. Per exemple, el País no es podia posar negre no podia ser. Per què? És burro, perquè negro sí que és vexatori, igual que podríem dir, jo què sé, no sé quina paraula seria equivalent, perquè ara diria que... Xarnego. Sudaca, per exemple. Xarnego ara ja es mola un mica. Xarnego ja mola. Sudaca, per exemple, exactament. Llavors, suposem que aquí, com que Sudaca és vexatori, posem sud-americà. El qual ens porta el problema en català del guionet, que jo només per treure el guionet... Això és una cosa molt meva. Jo només posaria guionets en els números i poca cosa més, però vaja. En tot cas, negre aquí no és vexatori. I pensar que és vexatori és racista. És a dir, és com dir, no diguem negre perquè s'ofendrà. Per què? Per què s'ofendrà? Perquè ho fem, ser negre. Llavors, jo un dia se'm van, anava a dir, inflar els mugrons. Van posar un subsaharià. I els senyors, t'ho juro, per favor, ja està bé. Subsaharià no era, aquest senyor no era subsaharià. Si de cas, li canvio el color de pell, però no era el subsaharià. Aquestes coses, subsaharià, perquè llavors, i si és de Nova York? Clar, és que aquest era de Nova Orleans. Però a part, et canvien coses i pot passar una cosa que per culpa d'això hi hagi una rima interna. I llavors, els americans és veritat que no s'hi fixen gent de les rimes internes. Ens fan una connexió en alemany, però jo crec que tant en català com en castellà queda lleig. Una rima interna, per exemple, camió i sota balon, molt junt, ostres, o per escrius rània de Jordània. Aquesta no te la posem rotllo, quin rotllo, no? Aquesta és impossible evitar-la, no? Que la veig i dic, ai, mal, no em fa. Doncs això, no? Ostres, això és evident que això, per subsaharià igual rima. Ho veu un lector, això de les rimes internes? No. Però, si no hi són, està millor. És a dir, un desafinat el sentiríem sempre? No. Que està malament de sal el notaríem sempre? No, però hosti, si està bé de sal i ningú diu que la sal està bé, vol. Saps? I fent un text, què és el que passa? I això us deu passar, tu segur. Quan comences a escriure, repasses i tal, te l'acabes sabent de memòria sense voler, te'l saps massa. I llavors, com que te'l saps, estàs viciat i no veus ni els errors ni les rimes. L'has de deixar, un ratet. L'has de deixar perquè llavors et sorprèn el bo i el dolent. El que no s'entén. Sí, gran consell. Sí, perquè el bo, dius, mira, és que per allà dius, ostres, doncs que maco això, però en canvi dius, això no s'entén, que lleig, i això, mira, perquè, i quan estàs corregint, i això passa molt perquè el cervell humà és així, tu estàs corregint, i suposem que dalt t'agradava, jo què sé, foscament, t'agrada foscament, però ho treus perquè trobes que no sé què. Al cap d'una estona ho posaràs i ho tenies. Ho has tret d'aquí per posar-ho allà i s'ha de deixar. És molt interessant el que parles, i parlàvem abans d'entrar aquí, de la música interna del text, la cadència, el ritme, les sonoritats, no? Sí. Que això hi ha autors que ho fan més, Tu, per exemple, que tens molt en compte, molt en compte. Sí. I a més, jo no sé si a tu et passa, però moltes vegades agafo els textos, ja els meus segur, però els dels alumnes, agafo i els llegeixo jo. I es queden molt sorpresos, bueno, com aquí tinc exalumnes, es queden molt sorpresos, perquè llavors veuen coses que no havien vist quan ells llegien sense... Llegint veu altes bestials, sí, molt important, sí. Perquè, a més, la prova del nou, sí. La prova de l'autor, no? Sí. Saps si un text tu ho fas, no? Sí, també diuen, però seria un altre tipus d'escriptura que jo no faig, però llegir
frases per veure si són frases maques per ser, però s'ha de començar al revés, saps? Però jo no ho faig perquè no és el tipus d'idioma que vull fer, saps? Un idioma molt refistolat. Però això, no sé, tinc la sensació que els anglesos no tenen cap problema. Sí que és veritat que posen molt, per exemple, Martin Amis rima molt i fa coses molt rítmiques, a Dinero, per exemple. Posa Nabokov, ja mateix, Sí. Nabokov sí que domina absolutament, al principi de la Lolita, que tu deies que és tan traduïble, és com el coco dels traductors, perquè està ple de literació, de repeticions de... Per principi ésaliteracions de L's, o sigui, fa les lletres de Lolita L's i T's, L, T, L, T, tot. I això és una cosa com que et vas emocionant, és com una sinfonia. I et vas emocionant. Potser no n'ets conscient, perquè hi ha gent que està llegint i no n'és conscient, però està passant alguna cosa allà, igual que la puntuació, no? Si poses més comes del conte, tu estàs obligant a una cadència estranya, no? Això de les comes és una altra cosa, Sí, sembla una el xorrada. punt i a part, el punt i a part també sí, perquè, per exemple, en els articles també es veu molt, no? Quan els punts i a part sobren, que a vegades ho fan perquè per l'espai, i és una ridiculesa. Agafeu qualsevol text, no sé, i crec que és un Bertoico que agafa el manifest comunista i li va posar punts i a parts, i llavors per deixar el punt, perquè va sent com rimbombant, no? En l'article es dona molt la idea de l'autor que l'última frase, veus? Que la flota amb un punt i a part, no? Ara com t'he deixat, tu, I és molt ridícul, quan el punt i a part ha de ser quan és, no? Però la cosa de la puntuació, tu veus que és això com de cuinar, Hi ha gent que sí, que diu que és xef i que et fa una escuma d'orella de metre, però en canvi, però i la patata com la peles? No, jo no, això no. Com que no? La patata és el tot. Si tu saps pelar la patata i la saps fregir, llavors la teva escuma serà creïble, no? També sembla mentida que això ho trobes molt, hi ha gent que potser diu no, jo vull escriure, però a la llengua li importa un ou. No, a mi m'és igual. Ostres, és igual, de veritat, no tots hem de saber escriure sense faltes d'ortografia, però no tens ganes que el teu text estigui sense faltes d'ortografia? Jo sí. També quan tens un bon corrector en una editorial et mors de gust. I t'ensenya. Quan és bo, perquè, mira, m'ha passat una cosa ara fa molt poc, la Marató de TV3 fan un llibre cada any, i m'ha tocat, ho he fet amb un gran plaer, un conte, no? I li van donar la correcció, ho publica la Magrana, això, li van donar una correctora externa. Quan em van tornar la correcció, morta. Per què? Perquè la noia aquesta que devia ser m'ho he guardat, perquè és un document brutal. Per exemple, allà on deia una donzella, ella va decidir posar una bonica donzella, perquè com tots sabem, les donzelles són boniques. O sigui, feia correcció, o allà on deia a la meva habitació, ella va decidir posar a casa meva. O sigui, per què preferia l'habitació? Perquè hi ha molts correctors d'aquests, que ells troben que aquells pantalons han de ser blaus i no han de ser verds. O sigui, el corrector creatiu. Que sí. I te'n trobes amb molts que... No, jo he arreglat aquest llibre i dius, me cago en Déu, saps que no, jo em vaig fer... Ja, sí. Però, en canvi, com sempre diem, el corrector, el crac, és d'una humilitat meridiana. Per exemple, no sé, el Rossinyol, tu has tingut una cosa, una bèstia de la correcció, un senyor que en sap de llengua, que llavors et diu, mira, aquí has posat això, no és que sigui incorrecte, però seria millor aquesta paraula. Tu ets conscient que vols aquesta paraula? Un senyor que en sap, i no, perquè cada editorial té un llibre d'estil, no? I cada autor fa el que vol, per exemple, no? El de les ogones i les cursives. Doncs jo trobo que posar cursives per paraules estrangeres, segons quina ja no, jo sé.
gin tònic, en cursiva, és una ridiculesa, ens n'hem pres tants, que és una paraula, sisplau, per favor, més catalana que gin tònic, per tant, jo poso G-I-N-T-O, accent obert, gin tònic, striptease, exactament. Entenc, per exemple, la idea aquesta conservadora del país, de voler com castellanitzar-ho, per exemple, però clar, whisky jo no podia, whisky jo canviava de beguda sempre s'acaba el forat. Hi ha el croissant, Sí, costa molt, però en canvi és evident que fa un temps escrivíem SIDA en majúscules perquè eren unes sigles i ara escrivim en minúscules. I DVD és evident que s'escriurà així, però ja, ho hem de fer, no? DVD en minúscula i rodona. I herbac, i ja està. Llavors, nosaltres hem de fer una llengua moderna. Els anglesos no tenen cap problema amb això. No tenen acadèmia de la llengua, quan tenen una paraula se la inventen praca. I no tenen cap problema, ja està. Per exemple, ara, en l'avui, una qüestió de llengua és molt interessant. Per exemple, hi havia el corrector de l'avui, és un corrector... Vosaltres escriviu en català o en castellà? En català, d'acord. Molts en català? Perquè igual és molt rotllo, però si escriviu en castellà, us ho explico igual. Clar, el català té una llengua, té una problemàtica, és més complicat, la qüestió de l'argot, etc. en català, és a dir, en castellà, la veritat és que un llibre en castellà i els catedràtics i les prostitutes del seu barri parlen el mateix idioma. L'únic és que hi ha unes diferències d'argot. Si jo vull fer el mateix, haig de començar a pensar què faig. Però ho faig perquè vull i amb gran gust, és a dir, a TV3, per exemple, hi ha un camell que és català, hi ha un venedor de droga català, a la sèrie aquesta es diu La Riera, ho sé perquè la miro per... Doncs, que sembla l'Institut d'Estudis Catalans. És molt poc creïble. És molt volada. Haurem de subvencionar en aquest camell, que no l'agafa mai la policia. Si tenim un sol camell català... I de fet, en l'argot, l'única contribució catalana a l'argot, ja no només català, sinó també castellà, és clenxa, que el que té és la clenxa, en el sentit de ratlla de cocaïna, que està molt ben pensat, està molt bé, és perfecte, una metàfora perfecta, clenx, etc. Doncs, la cursiva, no me'n recordo, sí, és això, és que cadascú fa una llengua com la vol, per tant... Estava explicant de l'avui. Vale, exactament, gràcies. El corrector es diu, que hi havia a l'avui fins ara, es diu Albert Plano Alart, i ha fet un llibre que es diu això del català, que és molt interessant, perquè proposa una qüestió lingüística, no diria light de cap manera, però molt moderna. Ell estava al periòdico abans. És un llibre que és interessant, per exemple... Està l'ara. Està l'ara, exactament, no és aquesta qüestió. Jo un dia vaig trobar el Toni Soler i em va dir, farem un diari, no sé què. I vaig dir, doncs, has de fitxar aquest per la llengua. Jo encara no ho sabia i tal. Llavors, quan encara em volia veure l'avui, vaig pensar, ostres, he fet malament. Per què? Mireu quins canvis han fet a l'avui. Tot això són coses que són criteris, és una cosa que tot està bé, i només està bé parlar-ne perquè estem parlant de llengua i som gent que ens agrada la llengua. Per exemple, des que no hi ha Albert Pla a l'avui, quiròfan ho substituïen per sala d'operacions. Jo no ho hagués fet. És a dir, per què? Perquè devien considerar que no parlava francès, etc. Està perfectament acceptat quiròfan. Deixa quiròfan, jo ho hagués deixat. Per exemple, no et diguis. I xiringuito, aquesta és més complicada. Jo ho hagués deixat xiringuito, però posar en guingueta. Jo crec que guingueta no s'entén. No està molt acceptada aquí a Barcelona. Sí, no sé, les qüestions de llengua sempre són molt complicades, més en català, que és una llengua no normalitzada, això has de... No, però tenim un senderi, el plano, l'art. Jo penso que sí, Es notava que era jove perquè hi havia moltes coses que ja no les entenia. No, perquè era una generació anterior. Jo les entenia, però ell deia que ja no les havia sentit mai. Però així tot, era una persona molt equilibrada. Sí, perquè, per exemple, vostè és de Barcelona? Jo de Lleida. Vale, és molt diferent. Perquè és bé que la gent diu, ostres, no, és que la llengua de Lleida, la llengua del meu poble,
no és la mateixa que la de Barcelona. Sí, però Barcelona és gairebé la meitat de la població catalana, quan diuen, no, és que els de Barcelona... Sí, però a Barcelona hi ha molts, o sigui, és com Londres, a Anglaterra, la llengua que es parla allà i l'argot d'aquí, no ho menys tinguem. No, però és el que dius abans. Jo estic casat amb una gironina. Hi ha moltíssimes coses que són comunes a Girona i a Lleida i en canvi Barcelona no tenen ni idea. I és veritat que hi ha un empobriment lingüístic per la convivència de les dues llengües, jo què sé, és caixa desplaça capsa, quan no són el mateix, no? És normal. I la tarja. Què? La tarja i una altra cosa, sí, i el color carbassa ha estat eliminat del mapa a favor del taronja. De manera carbassa de tota la vida. Sí. Que també ve d'una època en què les carbasses eren molt importants a la vida, crec que més cara, no? Perquè Blancaneus i tot, era un color que era una cosa que... Recordo que la Maria Aurèlia Campmany havia fet propaganda pel color bojac. Quin és? El color bojac? Bojac, d'una planta que té una flor d'aquest estil, al Serra d'Or fa molts anys, i ella deia, per què se'n parla? Parlava del botano, del color botano. N'hauríem de dir bojac. Maria Aurèlia. Ara que deies dels correctors i parlava de la Maria Aurèlia Campmany, recordo que va explicar una vegada una anècdota d'un corrector que li canviava cada vegada. Quan trobava gairebé li posava quasi, i quan trobava quasi li posava gairebé. I em va cridar molt l'atenció, va fer molta gràcia. Sí. La qüestió era... És la llei de Parkinson, és que els correctors... No, és que els correctors han d'omplir de vermell, perquè si no, llavors se'ls pot dir, vostè què fa? Han de justificar el sou. Jo una vegada vaig comprovar que una correctora havia començat a posar, i dic, però per què? I vaig notar que és que si no se sentia poc justificada. Sí, doncs és de portar aquest compte corregit, tothom estava enfadadíssim. Jo voldria fer preguntes personals, diguem, no? No, això ja... Jo no m'hi sortiria. Com a escriptora, perquè jo m'he matriculat aquí per Assis Creek, i jo estic jubilat i ara em ve això d'escriure. He vist que dels escriptors hi ha dues menes, els que pateixen i els que no pateixen escrivint. Tot i que al final resulta que tots pateixen, però n'hi ha que diu que els hi surt més. Home, i de vegades n'he trobat algun. L'any passat va venir en Josep Vallverdú i vaig comprovar que realment disfrutava, i havia disfrutat sempre. I pensaves, veus, doncs n'hi ha un que no pateix. I a tu se't veu bastant poc patidora. I pateixo per tot, a la vida, però per tot. Jo soc la que està menjant-se un plat que m'encanta i penso, s'acabarà. S'acabarà, quina pena. O entro a un restaurant que m'agrada molt i penso, mira, no falta tant, ara mai faltarà tant com perquè torni a venir aquí. O sigui, demà faltarà menys, però ara és el moment que falta més perquè jo torni a entrar a aquest restaurant. Saps? És una cosa com de mai disfrutar el moment sempre pensar, això s'acabarà. De tota manera ho tens molt assumit. Sí, no només per això, però per exemple, quan algú et diu no, és que jo és un pati... Quan algú exagera molt, dius, ostres, a mi no em valdria la pena. És a dir, si fos un patiment horrorós, no escriuria, potser, no? Però jo crec que ja el moment maco és quan el llibre existeix i tu l'estàs tocant i corregint. Aquest és un moment bonic. Sempre hi ha un moment de por, no? De dir, ara no em tornarà a sortir mai més res, no? De dir, aquesta cosa de dir, com ho vaig fer? No, això ho entenc. Hi ha una cosa que volia preguntar, i és un problema que jo tinc a l'hora d'escriure perquè em paralitza. Jo més aviat vull fer assaig. Jo soc de ciències i més aviat vull fer coses d'una informació que jo tinc, que algun dia em moriré, és una mica com el que he fet amb una col·lecció de papallones. I després dic, ara què quedarà això? S'ha de llançar en un contenidor, també sap greu, no? I jo voldria explicar coses que sé i que he après a la meva vida científica. I llavors, però el problema que jo tinc sempre és que jo, per exemple, puc explicar moltes coses amb un conversador. És a dir, si tinc una persona i passejo, puc explicar moltes coses. Mira, o observar, mira això, i disfrutar-ho. Tinc un conversador al costat, sé què pensa i em torna a la frase i li dic no sé què. Però jo quan escric em trobo que no sé en qui estic escrivint. No sé si m'entendrà, no sé si el seu nivell
si jo li parlo de l'àtom o dels quarks, no sé si dirà, oi, què diu aquest? És que aquesta és la raó, el moment, aquí li escrius. Qui ets tu i aquí escrius això? És el problema bàsic. Qui és el meu lector? I qui és el narrador? Soc jo o és un altre? És que això és primera persona o tercera? És que és la... però... O sigui que tinc un problema normal, diguem, no? Jo crec que sí, però mira, el que deies de conversar, jo per exemple, és que em va molt bé per pensar coses, per desemboirar, córrer. Me'n vaig a córrer, al cap d'una estona m'estic molt cansada, he de caminar, també per ser. Hi ha una irrigació superior, suposo, i moltes coses s'estan com aclarint. Però jo també penso que l'important és llançar moltes fulles. Jo, per exemple, soc incapaç d'això, de tenir una pissarra amb les fletxes de les coses de mà. No puc. Ho intento, però no puc, perquè llavors mentre dic. Crec que és millor perdre temps... Mira, això al final no ho farem servir, però bueno, guardem-ho, perquè ja ho farem servir. I tenir una nevereta de coses, això, fins que arribem al final. Quan arribem al final, llavors quan arribem al final, dones més en cor de dir, per qui és això? Per científics, d'acord, potser et sortirà sol, perquè potser podries llegir el Primo Levi, saps els números primers, científic, però i també l'Oliver Sacks, també, que és el científic aquest, aquí l'escriu l'Oliver Sacks. A la comunitat científica no, però tampoc és un llenguatge pla burro, no? I igualment, quan tu vols fer això, vols fer literatura, no? Vols fer una cosa literària. I també la idea, jo crec que quan tens la cosa escrita és l'ordre, no? Com ordenarem aquest material? Cronològicament? O no? O anirem endavant i enrere? I això fa com pujar el suflé, de vegades per les estranyes barreges, però clar, és que parlar en els altres és tan fàcil. Si tots sapiguéssim explicar, si tots veiéssim tan clar, i potser quan llegeixo llibres d'amics, dic, ostres, aquí ha repetit això, no sé què, si ho veies de mi, no? Però tots estem igual de... No? No, de dir, sí, no? Si tu sapiguessis aconsellar a les teves amigues els seus matrimonis tant com... Però... Els capellans ho feien molt, d'aconsellar els matrimonis. Abans sí, però ara és... Ara no sé. Ara no sé. Però ha començat vostè a escriure? Sí. I quantes pàgines té? Què té? No, a mi... És que... Bueno, és això, és que no sé qui escriu. És que... Això és un problema personal. És que jo he sigut molt de temps professor d'universitat. Llavors jo tinc... Parlo molt, som un xerraire, però amb un bar també, I som xerraire de casino de poble. Però si fos una xerrada de casino de poble per un científic no estaria malament la idea aquesta. La idea és maca, perquè és un... No, jo estic acostumat molt a tenir molts alumnes al davant, de tots els nivells, de doctorat fins a primer curs. Però és que jo tinc les seves cares i veig jo tinc un feedback immediat. Sé quan estic avorrint o quan no estic avorrint. És una mica com el teatre. Estàs fent una obra i no has d'avorrir. Quan veus un tio que s'està dormint a la quarta fila, comences a cridar més i comences a posar acudits, etc. Però aquest és un tipus de llenguatge amb el qual jo m'hi trobo bé. El que passa és que m'he jubilat i ara haig de buscar això, però escrivint. I no sé imaginar l'alumne, ni el passejant, ni el company de fatigues. Hi ha un llibre aquest, com es diu, David Lodge, és aquest escriptor anglès que és autor de teràpia i de tipus d'anagrama, i té un llibre de teoria, sí, que, és a dir, és molt bàsic, però et dona claus. Per exemple, diu, parla de narradors diferents. El narrador pot de fiar. Mira, ostres, posa el Tristan Shandy, que tu saps que t'estarien mentides. Exercicis molt interessants literaris. Sí, no pot posar trossos el vigilant al camp de sègols. Tu t'agrada aquest llibre? Tu veig gent que no li agrada gens i gent que a més fa plorar aquest llibre. Doncs és un recull, és cert que és un Sí, recull d'articles. és molt... És un recull, és que és Són articles que es va publicar en un suplement dominical del no sé quin diari i llavors després ens ha recollit en forma de llibre i llavors els teniu en català i els teniu en castellà. I posa molts exemples, els exemples són molt bons, saps? És molt senzill, però dius, mira, ostres, no
havia pensat que hi ha el narrador omniscient o el narrador no omniscient. Clar, la cosa aquesta de qui explica la història és la que... És el David Lodge, dius? Sí, L-O-D-G-E. L'art d'escriure, és un... El llibre és blau. Empúries, sí, molt bé. Empúries, exactament. És senzill, però amb exemples molt moderns, això, el Visir al camp de Sègol, el Tristan Shandy, els clàssics de la literatura. Veus molt les diferències i està bé. Per això, pel problema que hem de dir, qui és el que explica la història? Per mi el rei... Perdona. No, per mi el No. Gràcies. No, és igual, No, dic, per mi el rei, una cosa que m'agrada molt de com escrius, és que escrius en un català, o sigui, escrius molt bé, molt correctament, però en canvi amb molta espontaneïtat, aparent espontaneïtat, suposo que t'ho deus currar molt, però vull dir, amb molta frescor, no? I a mi em passa que jo, per la formació professional també, perquè soc professora, porto molts anys a l'ensenyament, suposo que em preocupa molt la correcció, doncs escric molt correctament, però llavors no aconsegueixo, o sigui, em queda potser massa formal. Però i per què tens aquesta sensació? T'ho diuen o ho veus tu que queda massa formal? Bueno, ara estic fent un curs aquí d'escriptura i m'ho diuen també. O sigui, que és massa formal. A veure, a mi ja m'ho sembla, però la professora també em diu, no, està molt bé, diu, tu per exemple, si continues fent cursos, diu, no cal que facis el d'aquest de millorar la llengua, perquè la llengua està perfecta, la correcció, però li falta, diguem, jo ja ho veig, una certa frescor. Llavors jo que veig amb altra gent del curs que tenen aquesta frescor, però els hi falta molt de la correcció de la llengua. Llavors, no sé, Quins autors t'agraden a tu, per exemple? Que no consideris... No és per fer la pilota, però per exemple, jo que escric en català, precisament, i a mi m'agrada el relat curt molt, doncs m'agrada el Quim Bosó i m'agrada llegir els teus relats, precisament perquè trobo que tenim les coses. Però t'agradaria no escriure tan formal, doncs. És a dir, ho veus com un... Perquè pot no ser un error, pot no ser dolent, això. No, clar, però em surt massa Charlotte Brontë, que deies tu abans, saps allò que deies abans parlant de l'Esther Soler? O sigui, em surt un estil massa... Jo ho veig per la reacció de la gent jove del curs, per exemple, o de la professora que és més jove que jo, entens? Jo tinc una edat, llavors em surt una cosa massa decimonònica pel que jo voldria fer. La cosa és que tu no ho voldries fer, perquè si no potser trobar la veu... Sí, però vols dir que avui dia t'interès, això? Però tu no has de pensar en l'interès d'avui en dia, sinó en les teves vísceres. Perquè tu no has de pensar en un producte. Sí que ho has de pensar, però després. Sempre et trobes molta gent que et diu no, és que això no es vendrà. Hòstia, no fotem. No pots ser tan formal en aquest sentit, no? Perquè, jo què sé... És veritat que, per exemple, quan jo en la música... Quan sento grups que són molt massa tècnics em molesta. Si jo sento que totes les guitarres estan al mateix lloc, però en canvi això té un públic també i el que jo escolto està per demostrar que sigui millor, que a mi m'agradi una certa estridència, una certa brutícia del so, saps? Està per demostrar. És a dir, el que seria lleig és fer una operació de triomfo, no? La idea de dir, ostres, treus uns éssers que criden, tots canten i afinen, relativament, i fan tot aquest mateix producte horrorós, no? Xenoa, no? Potser us agrada molt, Aquesta cosa de burra, no? Però en canvi, l'Urrit no hauria passat el càsting, no? D'operació de triomfo, que és una cosa, no? De dir, ostres, doncs, però... Sí, el que passa que, clar, a més no sempre et surt el que tu t'agrada llegir, vull dir, a veure... Però tu què t'agrada llegir? A mi als 18 anys em va impactar, vaig llegir seguides diverses novel·les del Vargas Llosa, que em van impactar precisament perquè veia que era un tio culte, erudit, tot el que tu vulguis, però escrivia amb unes... O sigui, era molt difícil allò, perquè estava escrivint tot seguit el tio i tu veies quan parlava l'un, quan parlava l'altre, quan era un pensament, quan barrejava... I a vegades t'ho marcava per signes de puntuació. A mi em va flipar. La Casa Verde és una passada. La ciutat de los perros, me'ls vaig llegir seguides. Els
17-18 anys i em van impactar. Llavors, sempre m'ha impressionat la gent que és capaç o sigui, que en sap molt, que és molt correcte, diguem, escrivint, no? Però que a la vegada aconsegueix aquesta frescor, no? Aquesta sensació d'espontaneïtat. No sé si m'explico. Sí. A mi em surt una cosa més això, més això que deies, que m'has fet pensar, perquè també a mi també m'havia agradat com és borrascoses i deia... Però és estupendo, no us penseu ara. No, clar. En el món del vi passa que quan la gent fa vi hi ha com uns paràmetres del que és bo i el que no és bo, el vi com ha de ser. És molt difícil explicar-ho, perquè tot aquest llenguatge que sembla tan ridícul de és un vi rodó, etc. Doncs és molt veritat. Jo soc una malalta del món del vi, una malalta, boja. Però en canvi hi ha algun tipus de vins que, per exemple, hi ha un vi que es diu Clos Dominic, que és un vi que el fan al Priorat, per tant és garnatxa i carinyena, i el fa una dona. Però és un vi molt bèstia, i garnatxa carinyena. És un vi molt alcohòlic, etc. I ella el fa i el deixa anar. I és un vi que és imperfecte. Però és boníssim. Però una nona que et diu, ostres, però aquí, aquest vi, li sobra com... Hagués hagut de madurar més, té molta fusta, però en canvi és la bellesa de la imperfecció. Però jo crec que és més important trobar una veu pròpia i tenir fe, perquè sense fe no fas res, però clar, el de la fe és molt difícil. Ara, jo crec que has dit una cosa que és fotuda. O sigui, una veu pròpia la tens... I la vas fer, però tu has de tenir fe. Sí, igual tu has de dir, ostres, jo soc formal i veiem el bonic, els Beatles eren formals, veiem es desmelanaven, però amb una formalitat brutal. O sigui, doncs potser l'important és anar a l'extrem de la meva formalitat. I llavors, igual un dia vas tan a l'extrem que tornes, no? Però això és que tantes pàgines. Jo és que faig de vegades... Perquè no us passa que potser anar a veure una pel·lícula que us ha agradat molt, us inspira i us dona manera d'escriure? O veu llegir un llibre i dir, oh, que bé! Jo no m'havia escrit, de vegades quan estic així em poso a copiar alguna cosa que m'agradi, només per dir, flipa. Per exemple, copiar Mercè Rodoreda i te n'adones de la complexitat bestial, la espontaneïtat falsa, aquells objectius tan bestials, aquells finals de frase, aquells finals de capítol. Me'n vaig anar a la Rambla a fer senyors, que xatgen el món. Que per cert, Mercè Rodoreda, si l'heu llegit, hi ha un llibre d'ella, que és molt raro, que és l'últim que va fer, que està inacabat, que es diu La mort de la primavera, que és una passada, és una cosa que no té res a veure amb ella, que fa una por, és un llibre que fa molta por, no acabes d'entendre què passa, que sí, et comences a morir de por, és tan una cosa, i ella, hi ha les cartes en el llibre amb l'editor dient, crec que és el millor que hem fet, i és una cosa molt estranya, La mort de la primavera. Si no hi ha més preguntes, És hora? Sí. Em falta res, 2 minuts. Et faig jo una pregunta, o si Fuentes, tu volies fer una pregunta? No. Jo soc un escriptor frustrat, malgrat la gran profe. Un temps, però bé. I ara, en aquest camp, només em dedico al voltant horrorós a col·laborar amb diccionaris tècnics. Perquè soc professor tècnic. No et deixen moure't durant... Jo volia fer una pregunta, perquè això és molt just. No sé si vostè ha escrit o no en castellà, em sembla que no. Articles polímet traduïts. Sí, però no directament. No. Jo volia dir que a mi em sembla que no veig jo una similitud amb llengua castellana de com una escola d'escriptors de contes d'aquí, de novel·la curta. Diguis, amb tota la diferència, vostè... Havíem parlat de classe. Sí, em sembla que algú. Vostè, Monzó, Pàmies, etc. Bueno, i si remuntem més enllà... El Calders, potser diguis... És una cosa estranya, perquè diu que els contes es venen menys, potser aquesta és la gràcia, no? No sé, els anglesos sí que tenen revistes o publiquen. No, sí que no. Com castellà no veig. Hi ha una... El Merino,
El Merino, Cristina Fernández, sí que hi ha molta gent, Però la gent està menys disposada a comprar-s'ho, potser. Jo tinc una mena d'explicació, si em permeteu, que a més la vaig vampiritzar de no sé qui, aquestes coses passen. El lector, o sigui, quan comencem un llibre, al començament hem de fer, com a lectors, un gran sobreesforç, perquè la informació, la més gran, va al començament. En una novel·la, les primeres pàgines d'una novel·la, com a lector, has d'absorbir les circumstàncies, els noms, el lloc, l'època, els noms de la dona, del fill, del no sé què, del cap. Llavors has d'esponjar moltes dades, però ho fas un cop per una novel·la de 400 pàgines i després, un cop has passat les 150, 60, 100 primeres pàgines, ja està, ja ho has fet, ja saps que cada cop que surt en Tomeu, ja saps qui és en Tomeu. Amb un conte, amb un llibre de contes, això ho has de fer contínuament. És a dir, a veure, el conte voldria, per tant, un lector més avasat, més exigent, perquè ha de fer aquesta operació que intel·lectualment, home, ens sembla que no, però, ostres, has d'entrar i sortir i, ostres, compte nou. Una que no has de començar l'esforç de... Per tant, seria... Sí, tens molta raó. Però amb el conte et pots permetre el luxe de moltes el·lipsis. És a dir, el Calders, per exemple, te l'has de donar tu, la informació, perquè si no, no el pots seguir. Sí, clar. Bueno, jo crec que li fem una... Aquest home és un gran, com m'ha dit, gran professor, és un gran alumne, perquè em va recomanar un llibre, que és El baile de Irene Nemirovsky, em va encantar i a més li vaig dir, amb tot el moro, li vaig dir, i me'l quedo perquè és l'exemplar que jo he llegit.